Sí, és una sessió extraordinària, efectivament. Primer, abans que res, els informo que en la Junta de Portaveus es va prendre l'acord que no hi ha posicionament en cap dels punts, per tant que només ens pronunciarem en forma d'abstenció, a favor, en contra o abstenció. Passo a llegir el primer punt de les propostes d'acord, de les propostes a dictaminar, que és ratificar l'acord del Consell General del Consorci del Museu de Ciència Naturals de Barcelona en el sentit d'aprovar definitivament la proposta de la modificació dels seus estatuts amb l'objecte d'adaptar-los a l'Arsal. Llavors, senyor Guillem Espriu. A favor. Senyor Mulleres. Senyora Ribas. A favor per imperatiu legal. Nosaltres, abstenció. Govern, a favor. Molt bé, doncs s'aprova amb els vots favorables de tots els grups, llevat de la nostra abstenció. Segon punt de la proposta de dictaminar és ratificar els acords del patronat de la Fundació Privada Barcelona Formació Professional en el sentit d'aprovar la proposta de la modificació dels seus estatuts d'acord amb el text adjunt a aquest expedient. Abstenció. Abstenció. A favor. Abstenció. A favor. A favor. S'aprova amb les abstencions del Partit Socialista i d'Iniciativa per Catalunya. Senyores i senyors, moltes gràcies per la seva presència. I passem a la següent comissió.